La carpa de la zona esportiva de Cambrils ja acull a partir d'aquest dimarts la vacunació massiva de les persones nascudes entre 1962 i 1971, és a dir, aquelles que tenen entre 50 i 59 anys. Durant aquesta primera setmana, l'objectiu és vacunar amb la primera dosi a 500 persones al dia. I el que fem sempre és que la previsió que tenim, en aquesta setmana ha sigut 2.000 vacunes, fiquem 500 cada matí de dimarts a divendres. Actualment, aquesta setmana, estem ficant la vacuna de 50-59, la Pfizer, que és la que els toca segons franja d'edat. I els tocarà la següent, si no canvia la cosa, en 21-28 dies. De moment, la vacunació s'està fent de manera esglaonada, començant per les persones de més edat, nascudes entre el 1962 i el 1965. Una vacuna que, per a molts, suposa un pas endavant en la lluita contra la Covid. Bueno, pues ahora estoy, ya me han puesto la vacuna, creo que ha sido Pfizer, y espero para ver si tengo un poco de reacción. He de esperar 10 o 15 minutos. No he notat res. M'ha dit que si em fa mal, encara més tard, un paracetamol i en principi. Una tranquil·litat perquè tenim els pares, tenim familiars que són de risc també, i nosaltres ho som, i llavors una miqueta més de tranquil·litat. Les persones que es troben en aquesta franja d'edat rebran un SMS per demanar cita. També ho poden fer entrant a l'aplicatiu del CatSalut. A banda de Cambrils, la regió sanitària del Camp de Tarragona també compta amb dos altres punts de vacunació massiva, un a Tarragona i l'altre a Valls.